Un quadre de Sergi Cadenes amb dos punts de vista. Explica l'anècdota que quan Marilyn es va trobar amb Einstein li va dir: «Professor, ens hauríem de casar i tenir un fill. S'imagina que tingués la meva bellesa i la seva intel·ligència». Però el professor li va dir que el que temia és que passés al revés. El que no sabia és que Marilyn tenia un quocient intel·lectual 5 punts més gran que ell. És una tela normal i el primer que s'ha de fer és ratllar, o sigui, ficar el relleu en el quadre. Un cop tens un relleu, en aquest relleu hi ha dos imatges, dos cares, a 45 graus en veus una i a l'altra l'altra, la intersecció, el canvi de caminar, veus la diferència, o sigui, veus el canvi, però al final pinto en aquí tot un quadre, pinto a l'altre costat tot un altre quadre i he de repassar. És molt laboriós, fins i tot el hàndicap d'aquests quadres és que extesos, són molt grossos, perquè si extenguessin tota l'obra, dupliquen sempre la seva mida real. I jo, en canvi, estic veient una nena. Bueno, la barreja d'aquestes dues imatges de seguida inspira potser el pas del temps en molta gent, que per molta gent pot ser el romanticisme del pas del temps o per altra gent és el drama del pas del temps. Per mi és molt la relació que hi ha entre netes i iaies. Hi ha un quadre que no t'has de moure, que està reflexat en un mirall, que hi ha galeristes que l'exposen d'una manera que només el pots veure des de fora i des de dintre no entens per què està fet d'aquella manera. Tècnicament, veieu la imatge de la noia? Realment creo aquestes imatges i a mi m'agrada molt pintar les cares i sobretot els colors de les cares, les parts fredes de les cares on es fiquen les parts més càlides de la cara. I en aquest cas hi ha molt... O sigui, m'interessava molt la llengua, o sigui, els colors, la textura de la llengua, la part de l'esquerra de la llengua. A mi m'interessa molt i el repte és fer això, moltes vegades. En aquest cas, és la noia que està com més descarada, més agressiva, i en l'altre costat es va veient la degradació fins a veure, doncs, la seva calavera, no?